Tal i com passa a l'actualitat, el cristianisme primitiu participava d'una visió positiva de la mort. Malgrat el dolor que significava la separació d'un ésser estimat, la mort no era concebuda com un final, sinó que esdevenia un pas per poder fruir, en el més enllà, d'una vida eterna amb Déu. És natural que les fórmules ecològiques del ritual funerari o les inscripcions estiguin revestides d'un llenguatge alliberador, salvífic, ple d'esperança en la resurrecció. Com és natural, els moribunds cristians rebien assistència de la seva família, dels seus éssers propers i de la comunitat eclesial. En els darrers moments de la seva vida, a punt d'expirar, s'elevava una pregària per la salvació de la seva ànima, anomenada Commendatio Anime. Era una expressió de solidaritat fraterna en el moment del trànsit final. El cristià unia la seva pròpia mort amb la mort de Jesús i com a desig d'entrada en la vida eterna. La pregària també apel·lava a l'obra salvífica de Déu durant la història de la salvació, de la qual el difunt també forma part. Proficiscere anima de hoc mundo. In nomine Dei Patris omnipotentis, qui te creavit. In nomine Iesu Christi, Filii Dei vivi, qui pro te passus est. In nomine Spiritus Sancti, qui in te effusus est. In nomine Angelorum et Arcangelorum, in nomine Principatum et Potestatum et omnium virtutum celestium, in nomine Cherubim et Seraphim, in nomine omnis humano generis quota Deus susceptus est, in nomine Apostolorum et Martyrum, in nomine Confessorum et Episcoporum, in nomine Sacerdotum et Levitarum, et omnis Ecclesiae Catholicae gradum, in nomine Monacorum et Anicorilarum, in nomine Virginum et Fidelium Viduarum, hodie factus est in pace locus eius, et habitatio eius in Jerusalem celeste. Suscipe Domine servum tuum in bonum, libera Domine animam servitui, ili ex omnibus periculis infernorum, et de laceis paenarum, ex omnibus tribulationibus multis. Libera Domine animam servitui, ili sicul liberasti, enoc et Eliam, de communi morte mundi, Noé de diluvio, Abraham de Ur Caldeorum, Job de passionibus suis, Isaac de hostia et de manu patris sui Abrae, Lot de Sodomis et de flamma ignis, Moisén de manu Faraonis regis Aegyptiorum, Danielem de lacu leonum, tres pueros de camino ignis ardentis et de manu regis iniqui, Susannam de falso crimine, Davidem de manu regis Saul et de manu Goliat, Petrum et Paulum de carceribus, et sicum beatissimam teclam, virginem et martyrem tuam, de atrocissimis turmentis liberasti, sic liberare digneris animam, uius servitui, et tecum facias in bonus congaudere celestibus. En el moment que la persona havia expirat, es procedia a la conclamatio per assegurar la seva mort. Faustine, Faustine, Faustine. Per aquest motiu, el difunt era cridat 3 vegades pel seu nom. Confirmat el decés, se li tancaven els ulls i la boca.
Els operaris fúnebres s'encarregaven de preparar el cos del difunt, rentant-lo, perfumant-lo i vestint-lo d'acord a la seva condició social i dignitat. Ajagut sobre el fèretrum, el difunt era coronat de flors. Entretant, els seus familiars el vetllaven i pregaven. També oferien honres tradicionals, com la crema d'encens o altres perfums, i l'encesa de llànties. L'enterrament podia ser el mateix dia, a l'endemà, si la mort sobrevenia al capvespre, o posposar-se algun dia més per donar temps a que arribessin els parents de lluny. Entretant, els familiars entonaven salms i les oracions, quan era possible, les devia realitzar un sacerdot. Domus Aron, speravit in Domino. Domus Aron, speravit in Domino. Adiutor eorum, et protector eorum est. Adiutor eorum, et protector eorum est. Quitimen Dominum, speraverum in Domino. Quitimen Dominum, speraverum in Domino. Adiutor eorum, et protector eorum est. Adiutor eorum, et protector eorum est. Ossa humiliata, miserere mei Deus, secundum magna misericordiam tuam, exultamur Domino, ossa et secundum multitudine miserationum tuarum, de iniquitate meam, exultamum Domino, ossa humiliata. A la llum del dia s'iniciava el seguici fúnebre encapçalat pel fèretre on el cadàver havia estat exposat. El seguien els seus parents, vestits de colors foscos o de negre. Els homes duien el cap cobert i les dones el cabell solt. Secundum magna misericordiam tuam, exultamur Domino, ossa humiliata. Durant
el recorregut s'entonaven himnes i salms. Et secundum multitudinem miserationum tuarum, dere iniquitatem meam. Exultamum Domino, ossa humiliata. Amplius lava mea iniquitate mea, et a peccato meo munda me. Exultamum Domino, ossa humiliata. El fèretre era conduït fins a la basílica cementirial, on se celebrava un ofici de salms. Un cop acabada la cerimònia, la comitiva fúnebre traslladava el fèretre al lloc de la deposició al cementiri. Quan arribava el seguici junt a la tomba, es dipositava a terra el cadàver i la família se n'acomiadava amb un petó i se li dirigien aclamacions. Les persones més humils s'enterraven amb una caixa de teules, d'àmfora o fusta, en una fossa simple excavada a la terra. El cos era dipositat a la tomba sobre un llit de flors i herbes aromàtiques i es recobria amb calç viva. Després, es tancava la tomba i se segellava. Deus apud, quem omnia morientia vivunt, qui non perium moriendo corpora nostra, sed mutantur in melius, te supplices deprecamur, ut suscipi iubeas animam famuli tui ilius, per manus sanctorum angelorum deducendam, insinu amici tui patriarcae Abrahae, resuscitandam in die novissimo, magni judici, et qui de regioni mortali tibi contrarium contraxit, falente diabolo tua pietate ablue indulgendo.
La tomba es senyalitzava amb una inscripció que indicava el nom del difunt, el dia, el mes i, de vegades, també l'any de la depositio. Aquestes inscripcions podien estar complementades amb símbols cristians i fórmules que expressaven els sentiments humans i les seves creences. Els difunts més privilegiats socialment s'enterraven en sarcòfags, túmuls o en rics mausoleus. El seu rang i dignitat exigia la proclamació d'un elògium destacant les virtuts del difunt. En alguns casos es documenta la celebració d'una eucaristia després de la inhumació, junt a la tomba o a l'interior de la cambra sepulcral. Post mortem, si vivit amor, si gratia prisca durat in arcanum mentis ad aucta bonum, quam vis luctificum, fratris tamen accipe carmen, ne malasit tumulis extera lingua tuis. Te, natura parens omni depinxerat arte, moribus ingenio corpore mente fide purus amicitiae cultor servator honesti, eloquio miseros vel pietate iuvans. Inc est, quod toto semper te flevimus evo, quod fueri juveni vis tibi multa senis. Te, genitrix fratresque simul, te compare luctu perpetuis lacrimis plangit amata domus. Iam pasca nostrum Christus est, agnus Jesus innocens, sinceritatis asima, vicarmen sua Els enterraments privilegiats eren decorats amb pintures i mosaics que representaven temes simbòlics del cristianisme, escenes salvífiques de la Bíblia o bé representacions dels difunts presidint aquestes iconografies. El funeral acabava amb un banquet fúnebre anomenat refrigerium. A sobre la tomba, o en la proximitat, els familiars estrenyien els vincles d'amistat entre si i amb els difunts amb un àgape. El menú podia estar format per pa, peix, vi, aigua, llet i una mena de farinetes, entre altres aliments. Amb el temps, es va intentar transformar aquest ritual en menjars de beneficència o en pràctiques de caritat. Els escrits dels pares de l'Església, el sacramentari gelasià, l'Ordo Romanus, l'evidència arqueològica de cementiris de superfície o de les catacumbes, són elements tots ells que ens permeten reconstruir els costums i els rituals funeraris del cristianisme primitiu. Avui dia, el cristianisme és hereu directe d'aquesta cultura. Els programes iconogràfics que es materialitzaren en escultures, pintures o mosaics del primer art cristià són la gènesi d'un llenguatge plàstic que arriba viu fins al segle XXI. Els paràmetres estètics són diferents, però el missatge essencial perdura en el temps. Suscipe Domine servum tuum in bonum. Libera Domine animam servitui illi ex omnibus periculis infernorum et de lacis penarum ex omnibus tribulationibus multis. Sic liberare digneris animam huius servitui et te cum facias in bonis congaudere celestibus.